sembra misèria, recull la ràbia, ràbia del qui despert. La indiferència i la calma mata i defensa el seu dret a ser i amb total impunitat. Es fa saber que el rei farà una gran festa a Palau, a la qual convida totes les noies solteres del reialme perquè el seu fill, el príncep, les conegui i es casi amb l'escollida. Pensi que si li van bé, serà l'escollida per casar-se amb el príncep. El príncep. El carajillo era fred. Perdó. La superwoman, oi? La dona que ho fa tot. Tot bé. 1000 coses alhora. He de ser perfecta? No és per tant. O sigui, que hem d'aguantar una mica, no? Però arribarà un punt que ja no aguantaràs tant. Doncs que això no anirà menys, anirà més. Tu treballes molt i tens moltes coses a la feina, a casa, i després atendre-li a ell. I ell a tu no t'atén. No, som princeses! Prou de prínceps blaus! Hola, sóc la teva fada. Tu? Sí? Què passa? I va entendre que per poder ballar només cal tenir-ne ganes i que ella no era un pal d'escombra. Però qui em farà els carajillos? I això per tu, que espero que et facin ballar de meravella. Té. Fins mai més. Però com t'atreveixes? Tu ets meva! Encara hauré de conèixer 2 o 3 prínceps més abans de triar com cal. Aquí tenim uns quants noms en aquestes sabates de noms reals de dones que des d'algun lloc potser ens estan veient però que no hi són, vaja. Aquí un homenatge a elles i a tantes altres. Rics i parlem de conciliació. Som les dones, què passaria si un dia s'alçarem? Som les dones, què passaria si un dia s'alçarem totes? Pour ceux qui doutent, je suis une femme qui clame pour continuer sa route. Indépendance, libération et la prison pour tous les brutes qui nous frappent, nous touchent sans consentement, le sentiment de tout en genre. J'exprime avec ces mots. On a eu assez de tous ces pauvres acharnés qui braillent. Sachez, aujourd'hui commence la bataille. Rien à faire si tu bégayes, t'as pas la taille, on a la rime, envie de rire, faire pagaille. Ravi de ma vie, d'avoir embrassé l'anarchie après pas mal de péripéties suprêmes.